Saps per què Collell és la botiga més viral d'Horta? T'ho expliquem en aquest vídeo que dura un minut. Collell té dues botigues, una de roba femenina, que podeu trobar al carrer Tajo número 71, i una Concept Store, justament al costat, en el número 69. Són dues botigues que es troben a Barcelona, amb més de 30 anys d'antiguitat. Són botigues on podeu trobar objectes de regal, de moda, decoració, gadget, és a dir, que és perfecte per a aquests dies de Nadal i d'Amics Invisibles. Us ensenyarem moltíssimes opcions. Podreu trobar objectes superútils per regalar o per autoregalar-vos des de 10 euros, és a dir, que per a aquestes dates és més que perfecte. Podeu trobar també moda que només es pot trobar als marketplaces internacionals i aquí la podeu venir a comprar i a provar. Trobareu també motxilles de marques sostenibles i objectes i moda de proximitat, com poden ser Urbanauta, les motxilles de Roca London o Le Fric, així com també jerseis i camises de Solid o de Wanda, fetes aquí a Catalunya. També podeu trobar les sabatilles de Toni Pons, ronyoneres i tote bag de marques artesanes. Ampolles d'acer inoxidable que mantenen les teves begudes fredes o calentes i també molts objectes dedicats als animals. T'esperem a Collell. Aquest Nadal, visita'ns. Estem a Horta.